Avui fem la inauguració del que és el projecte de l'Ideal, espai per a joves, i l'Ideal vol ser un centre per a joves, però amb la gràcia, amb l'idea que sigui un lloc actiu on els joves participin de les activitats que es fan, no només a nivell de venir, fer l'activitat i marxar, sinó proposar-les, pensar-les, buscar els recursos, contactar amb les persones que dinamitzarien aquesta activitat. Una mica és establir aquests vincles entre ells, que es coneguin, que aprenguin a treballar conjuntament, que aprenguin a treballar amb gent que potser no estan habituats perquè són de diferents instituts o perquè són de diferents edats. És una mica el que volem és això, que els joves vinguin, que proposin, que pensin, que creguin, i que aquest espai el fem una mica entre tots i totes. Avui, com veieu, és on hem situat el taller de joc, però el que seria una mica tota aquesta sala és l'espai per treballar, per estudiar, per fer els deures, per venir a fer treballs en grup. És una mica l'espai acadèmic, per dir-ho així d'alguna manera. Llavors tenim la sala polivalent, que és una sala més gran on poder fer debats, on poder fer xerrades, on poder fer reunions. Llavors hi ha les diferents aules concretes, hi ha una aula taller, amb material vari per fer tallers, hi ha una aula d'informàtica amb ordinadors connectats amb ADSL, hi ha una aula de cuina amb una cuina ben equipada. Llavors hi ha una aula més petita però que també és on s'hi poden fer diferents tallers, i llavors la idea és que amb aquesta dinàmica que vinguin els joves i proposin, intentar muntar una mica també a la seva manera. Per exemple, es podria partir aquesta sala i fer una sala més amb algun sofà, que sigui més racó de lectura, que sigui un espai on ells parlar, trobar-se, una mica això. La idea és aquesta, que vinguin els joves i que proposin, no que nosaltres muntem les activitats, perquè això el que pensem és això, que necessita jovent implicat i que proposin coses, que el jovent sigui viu. Com veieu avui, no sé si ho heu gravat, hi ha una mena d'estenedor que és on demanem que vinguin els joves que venen avui, pengin o estenguin la seva idea. O sigui, és a partir d'una butlleta, ells apunten la idea que volen que es facin aquí el recurs, i llavors, de cara a les properes setmanes, es contactarà amb aquests joves. Si són propostes realistes i que es poden dur a terme, es contactarà amb ells, es mirarà de fer trobades, com hem dit, ostres, us agradaria fer un taller de DJ, uita, busquem els DJs, et passo el telèfon i contactes, una mica que siguin ells els que ho facin, i jo seria com el que els guia una mica en el camí, el que obre la porta però només l'ensenya, no l'obre. O sigui, han de ser ells que busquin els recursos per muntar l'activitat, i jo sóc el que una mica els ha d'ajudar a buscar aquests recursos i que s'impliquin en aquest sentit. La idea aquí està oberta a tots els joves, diem a partir de primer d'ESO, perquè és una edat també ja que van a l'institut i que per tant tenen més hores lliures. Les activitats estan més pensades a partir de 14 anys, i llavors el que volem és que el tipus d'activitats que oferim siguin molt variades, tant en temes com per edats, perquè no ens volem tancar que vinguin només els joves de 14 i 15 que van a l'institut, sinó fins i tot els joves que tenim d'Olot que estan estudiant a fora puguin venir, pel que sigui, perquè volen estudiar un vespre del dissabte, o perquè fem xerrades sobre política i els interessa, o bé perquè fem un curs de cuina. Llavors intentarem que vinguin diferents joves, que no sigui només un espai d'una colla. Aquesta és la nostra intenció, perquè puguin venir joves diversos de la ciutat i de la comarca. L'Ajuntament ha fet aquest conveni amb la Fundació Caixa Catalunya arran que els joves havien fet una carta a l'alcalde, una carta dels joves que van presentar a l'Ajuntament, que va ser signada per tots els joves dels instituts. Es va promoure a través de la Comissió d'Estudiants, que ells el que demanaven era un lloc de trobada per joves, on es poguessin trobar, poguessin relacionar-se, poguessin trobar-hi activitats. Llavors, arran d'això, nosaltres ho vam treballar i vam fer aquest projecte. Per tant, per això volem que sigui participatiu, i avui el primer també que els hi fem és dir, deixa'ns o estén la teva idea del que t'agradaria trobar-hi i el que t'agradaria venir a fer aquí. Com més participatiu sigui, pensem que més ric serà. Per tant, ells hi han de posar també de la seva part. Tant és que els joves ho demanin com que algú digui a mi m'agradaria fer un taller pels joves o tinc una proposta per fer per ells que crec que els hi pot interessar. Sí, s'admet tot.
Sí. Hem intentat també una mica relacionar-nos amb tots els organismes també de l'Ajuntament, potser encara amb el sector privat no hi hem arribat tant, però perquè sigui un projecte de ciutat, un projecte on tothom s'hi senti participat, no és només de joventut, joventut és molt transversal, treballem coses amb educació, amb treball, amb cultura, amb salut, per tant, tant volem oferir nosaltres cap a ells com ells cap a nosaltres. Fer una crida que qualsevol professional que cregui que té alguna cosa a oferir es pot venir aquí a informar i ho apuntarem i mirarem a veure com ho podem oferir als joves. Aquesta seria la idea, no, perfecte.